Aquest estiu celebrem el 30 aniversari d'aquelles Olimpiades del 92 que van ser una època d'esplendor i un moment màgic per a la nostra ciutat. La veritat és que han passat els anys i han passat molt ràpid i molts en tenim records i sobretot records que es vinculen molt amb sentiments d'enyorança però també de molt de carinyo per aquella Barcelona que de cop floria com si fos una flor. Segurament la Clàudia Riesco m'ho dirà, la comissària de l'exposició. És cert, oi, que va ser per Barcelona una gran... un sí. moment d'esplendor, no? Sí, i d'alegria, sí, sí, oi? Sí, exacte. Sí, sí, sí. Nosaltres hem intentat rescatar aquest sentiment parlant i posant una miqueta endavant una sèrie de temes, però efectivament, és a dir, no hem d'oblidar que la Barcelona 92 és la Barcelona de la recuperació democràtica de la ciutat, dels carrers. És a dir, la possibilitat d'estar junts en espai públic sense que això sigui motiu d'amenaça. Uh-huh. És a dir, la ciutat és nostra i ens la fem nostra i ens expressem públicament junts en el sentit d'aquesta apropiació de la ciutat. Llavors penso que això realment era una realitat, és a dir, no era... era real, és a dir, uh-huh. hi havia una real alegria i celebració d'aquest fet públic, col·lectiu. Ens donarem passejant per aquí, per Casa Set, que és on s'ha fet aquest homenatge, recollint peces, moments, vídeos de l'època i recordant sí. també doncs, tots aquells esportistes que van guanyar medalles i molta gent que va ser voluntària, perquè si algú tenia aquella Barcelona era que tots ens hi van volcar. No? Sí. D'una manera o d'una altra, sí. els que ho van viure eren més joves o sí. ara som més joves, o més... Sí. però tots vam tenir un record de vinculació a aquelles Exacte. Olimpiades. Oi? Sí, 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 la participació ciutadana va ser realment un dels eixos vertebradors de la candidatura de Barcelona, no? I una miqueta a la planta Menjú el que hem volgut és això, no? Posar de manifest aquest llegat, aquesta empremta intangible que és la de l'altruisme humà, és a dir, vinculat als Jocs Olímpics o a qualsevol altra cosa, és a dir, la capacitat de superació de la individualitat des d'un punt de vista altruista perquè hi ha la consciència de que estàs participant d'un projecte comú que farà la nostra vida, la de tots, no la meva, sinó la de tots, millor. I això és una cosa que penso que és molt destacable dels Jocs Olímpics. De fet, l'associació de la participació ciutadana va sortir una associació que es diu Voluntaris 2000, que segueix treballant i que ens ha cedit moltíssimes peces que tenim exposades. No? Són peces que, més que històriques, el que hem intentat és que fossin, que transmetessin aquest intercanvi humà. És a dir, quan tu dones, quan tu participes col·lectivament d'alguna cosa, també reps. Uh-huh. Aleshores, hi ha un munt d'elements de col·lecció que més enllà del seu valor com a peça de col·lecció el que tenen és un valor d'intercanvi humà, no? del que jo vaig rebre i el que vaig donar. No? A tots ens vam enamorar de Barcelona, de cop ens vam descobrir que teníem una ciutat molt bonica i que també es va enamorar el món de Barcelona. Sí, no? sí, va ser sí. com una gran carta de presentació, sí, de dir, ei, va ser potser, penses tu ara que som aquí entre Diagonal, Passeig de Gràcia, el moment, el tret de sortida del que serà aquesta Barcelona d'avui dia, màgica i turísticament parlant, un èxit? A veure, jo penso que han passat 30 anys, no ens hem d'oblidar. És a dir, no hi ha un relat de continuïtat entre avui i fa 30 anys. És a dir, no pots retrotraure't des de la visió que tens ara i tornar a tenir 20 anys, ni com a ciutat ni com a individu. És a dir, han passat coses i nosaltres el que hem intentat en aquesta exposició és dir què hi havia en aquell moment que ens va fer tots adherir amb aquest esdeveniment, quina necessitat hi havia i què i com es va posar per davant perquè d'alguna manera fos un canvi tan important. I entretant, que és el que hem fet, perquè clar, no és ahir van ser les Olimpiades i avui estem on estem, és a dir, no? nosaltres exposem un vehicle elèctric, Seat va desenvolupar a petició del Comitè Olímpic un vehicle elèctric. Han passat 30 anys, ara potser sí som conscients de que cal desplaçar-se amb vehicles elèctrics, però potser fa 30 anys ningú volia un cotxe que només anés a 100 km per hora, no? Jo ara, 100 km per hora, no, vull dir, clar, nosaltres també hem hagut de madurar i canviar, perquè hi havia coses que potser ja s'haguessin pogut arreglar. Uh-huh. Després també fem un petit homenatge a les dones esportistes. El primer pla d'igualtat del govern espanyol va ser del 1990, és a dir, ara hi ha un Ministeri d'Igualtat, però és que al 90 ja hi havia un pla d'igualtat, és a dir, ja hi havia la consciència de que s'havien de generar una sèrie de canvis. Uh-huh. Clar, han passat 30 anys, no? És a dir, el que no podem fer és llegir el present des de
un passat de fa 30 anys com si fos ahir. No, però el que sí és cert és que Barcelona va començar a sonar a tothom, sí, internacionalment, totalment, arran de les Olimpiades. No? I va començar a venir turisme, sí, que és el que tenim avui dia, sí, ens agradi o més o menys, sí, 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 arran d'allò, sí, d'aquella carta de presentació. Jo penso que va transcendir el fet turístic, és a dir, sí, hi havia una necessitat d'explicar-se com a ciutat, sortíem del franquisme, és a dir, nosaltres hem col·locat aquí un dels elements escenogràfics que ens agrada molt perquè és Kobe, que és una mascota que era absolutament novedosa, perquè ho dèiem, no? Una mascota és una cosa així com que t'agrada com fer mimitos, no? I allò era un gos aixafat, sí, de color carn, a més, molt vanguardista. Era no? molt vanguardista, però sí, clar, era una cosa completament nova, i en canvi es pot associar a símbols, és a dir, va haver-hi una llibertat d'explicar-se, que sí que és cert, es va vendre a l'estranger, però com tu molt bé deies al principi, també ens va permetre a nosaltres creure'ns-ho. És a dir, les fanfàries de Carlos Santos, hi ha una imatge al darrere, no? És un senyor que és del coi i no ho nega. Jo sóc de poble, jo he nascut amb jo he viscut amb les fanfàries, però d'aquestes fanfàries jo em faré una cosa molt personal que serà absolutament diferent. És a dir, la cerimònia d'inauguració, com dèiem abans, amb tota aquesta tradició i eclosió del teatre de carrer, perquè era el moment en què la gran eclosió també de la Fira de Teatre del Carrer de Tàrrega, és a dir, el fet del carrer era també un fet artístic i polític. O sigui, tot això va vendre aquesta energia. Barcelona és una ciutat amb una energia enorme, el que tu deies d'aquesta sensació de festa, però també amb una creativitat per descobrir. És a dir, podem inventar, reformular un passat i combinar-lo amb el que som ara en el present i el que volem ser en el futur, no? Jo penso que això és cert, que va ser una carta de reclam, en plan, i en cima tenim playa, no? Ara tenim platja, no? A sobre tenim platja. Sí, perquè vam recuperar certes zones. Sí, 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 30 quilòmetres de litoral. Però també va ser una manera de dir-nos a nosaltres mateixos, som una ciutat moderna, no? Tenim el passat que tenim, no? Sortim d'on sortim, però som una ciutat moderna i que té molt per oferir. Jo penso que també cara a la ciutadania i a la visió de la ciutat de si mateixa va ser molt important. I aquesta mena de consens, no? Consens del sector públic, el sector privat i la pròpia ciutadania. És a dir, avui parlem molt de governança, però hi ha un germen d'això. I penso que l'interessant és la superació, el que dèiem, no? D'individualitats, d'aspectes sectorials, d'aspectes polítics, per tal de configurar un projecte comú, no? Hi ha alguna peça que tu consideris que és especialment entranyable, bonica, que ha costat de trobar, que crida l'atenció? A mi m'agrada molt aquesta peça de la inauguració, perquè el que et deia, no? Combina com dos icones absolutament diferents i formula una identitat particular, nova i pròpia. Aleshores m'agrada molt, tampoc la tenim molt vista. Després també m'agrada molt una imatge de la Olimpiada Popular, el 36, Barcelona havia intentat ser olímpica, finalment va ser Berlín, i com que hi havia en aquell moment el nazisme es anava desenvolupant i estava utilitzant aquestes Olimpiades per fer propaganda, una sèrie d'estats van decidir organitzar unes Olimpiades Populars paral·leles que havien de tenir lloc a Barcelona, el 36. Llavors hi ha una imatge que m'encanta, on es veu un pirulí, no? Un element de mobiliari urbà amb els cartells de l'Olimpiada Popular. Van venir atletes, van venir, em sembla que 2.000 atletes estrangers i 4.000 de la resta de l'estat, en fi. Hi havia realment una participació amb uns valors molt peculiars, perquè era menys institucional. Aleshores, els valors de la solidaritat, de l'esport, de la integració de la dona eren molt potents. I veiem una imatge on hi ha aquesta peça de mobiliari urbà completament a l'esquerra i després les barricades, perquè no es va poder dur a terme per l'inici de la Guerra Civil, no? És a dir, com l'ésser humà és capaç del millor i del pitjor, no? Com un fet a priori festiu, com el que després van ser les Olimpiades del 92, pot veure's completament arraconat per algo tan terrible com una guerra, no? Passejar per aquesta exposició de Casa Seat és passejar també per els records que cada família, cada parella, cadascú té de com va viure aquells dies a Barcelona. Per tant, és una passejada emotiva i sentimental, no? Sí, sobretot amb la part de la participació ciutadana, dels voluntaris, el que et deia abans, no? El que hem volgut és exposar moltíssimes peces, que són peces de col·lecció i que segur que tenen valor a nivell de col·lecció, però són sobretot
tenen sobretot un valor sentimental i un valor humà, no? I d'alguna manera ens parlen del que es produeix, no? Quan l'intercanvi humà és real, no? I sobretot també perquè les noves generacions, la gent jove d'ara, sàpiga que això va passar a Barcelona, exacte, i que va ser una època maquíssima, sí, per, per la, i suposo que els seus pares, els seus avis els hi expliquen, no? Sí, el que va ser allò, sí, no? I el sí, que va significar per Barcelona. Sí, sí. Doncs estem d'aniversari aquest estiu i ho celebrarem venint aquí a Casa Seat a veure aquesta exposició que ens recorda, com dèiem, un capítol maquíssim de la història de la nostra ciutat, de la ciutat comtal. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.